Una nit d'estiu, després d'un dia esgotador en què, com de costum, en Leo i la Chloe havien estat jugant amb els seus cosins Marc i Felip a pirates i corsaris, sa petita Chloe va anar al llit. A la primeria havia tingut uns malsons terribles, engrandits pel fet d'haver vist una lluita entre els bàndols pirates i corsaris. Durant els temps en què avançava la nit, els malsons es convertiren en agradables somnis. El castell de Benigevell era el lloc preferit de tots quatre. Encara que no hi havien estat mai a soles, era el seu lloc imaginari predilecte. Allà tot podia ser possible. La Chloe podia ser tant sa mestra de primària com una aventurera corsària. En Leo, un pirat amb una espasa invencible i al mateix temps, un músic que feia gaudir a tot el món amb sa seva música. En Marc podia imaginar que sa seva força era tan gran com per poder matar els dracs del castell, i el xicotet Felip podia imaginar que era el príncep valent del castell de Benigevell. La Chloe sabia que quan no estava jugant a ser músic, cosa que feia molt sovint, en Leo sempre s'imaginava que era un corsari perillós que, amb un cavall molt veloç, pujava pels camins que duien al castell de Benigevell. Per això, en el somni de sa seva germana Chloe, en Leo podia viure una aventura molt divertida amb el seu cavall blau imaginari.
la Chloe sempre li agradava somiar que era una princesa molt diferent de la resta. Independent i aventurera, ella encara no volia saber res de prínceps. La cosa que de veritat li agradava era imaginar que era una corsària a qui li agradava ballar i riure. I va ser durant aquell somni d'estiu, en el moment de la nit en què més adormida i tranquil·la estava, quan la Chloe va imaginar-se vestida de ballarina damunt d'un núvol de cotó enorme. Allà podia dansar i riure en companyia dels seus éssers estimats, que des del cel la protegeixen i l'observen com creix dia a dia. Una gran festa s'ha preparat per acomiadar aquest somni d'una nit d'estiu. Amb els seus millors vestits de corsaris, en Leo, en Marc i en Felip esperaven l'arribada de la Chloe. Sense ella no pot començar la cerimònia de coronació del nou rei del castell de Benigevell. Ja queden pocs minuts perquè la Chloe obri els ulls, perquè totes les coses que ha somiat aquesta nit es puguen fer realitat, un dia més, jugant amb el seu germà i amb els seus cosins, els corsaris del vell castell de Benigevell. Comença la festa!